Senyoreta, senyoreta, perdoni, quina hora és, sisplau? 1:45. Moltes gràcies. Apa, nois, vinga, que hem de començar. Ja? Però quina hora és? No és pas l'hora, encara. Però com que no? Ja són les 9. Les 9? Sí que és tard. I de què va avui el programa? Doncs d'això mateix, de l'hora. Quina hora és tard, a quina hora surt el tren... Són les 9:05. És tard. Apa, nois. Ja comencem, home, ja comencem. Oh, hola. Ja comencem, ja. Ara mateix, quan són... Au, va, Dolors, que són les 4. Va. Que pesat que ets! Però si encara és d'hora, home. Que no, dona, que no, que és molt tard. Mira, mira, ja són les 4. Au, passa, passa. Però, i ara què passa? Mare meva, ja fem tard. Ara sí que fem tard. Tranquil, home, tranquil. Si encara és aviat. Aviat? Però si ja són les 4:05 i el partit comença d'aquí una hora. Portera, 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 portera! Calma't. Mira què porto. Ja són les 4. Encara és d'hora. Encara és aviat. És molt tard. El partit comença d'aquí una hora. Són les 4. És 1:45. Són 2:45. Són 3:45. Són 3:45. Falten 5 minuts per les 5. Són les 5. Perdoni, que té hora? Sí, 5:45. Gràcies. Encara no és la 1. No, encara falten 10 minuts. Molt bé. D'acord. A 8:45? És massa aviat. A les 9 et va bé? Sí? Doncs quedem a les 9 davant de casa teva. Perfecte. Apa, doncs. Fins després. Adéu. Apa, va, nens, que és tard. Va, corre, que ja són 8:45. Avui, emocionantíssim partit de Lliga Barça-Real Madrid. Es pot dir que en aquest partit es decideix qui serà el campió de Lliga d'aquesta temporada. Portera! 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 Que ja comença el partit. No, encara no. Quan falta? Falta mitja hora. Mitja hora, encara. Quina hora és? Recordem que els partits
Atlético de Madrid, Saragossa i Quin Sevilla avorriment. han començat a 2:45. Quina hora tens, ara? 3:15. Seu, seu. La resta de partits comencen a les 5 de la tarda. Pel que fa als partits... 3:45. Podem dir que el partit jugat aquest matí entre el Barça... Que ja comença el partit. Encara falta mitja hora. Quina hora és? Quina hora tens? 3:15. 3:45. Quan falta per acabar? Ei, no ho sé. Quina hora és ara? No ho sé, jo no porto rellotge. Sí, és veritat. Veuràs. Ara són... Falten 5 minuts per 3:15. O sigui que falta molt poc per... Gol! Gol! Qui l'ha fet? Ha marcat el Barça! Ha marcat el Qui l'ha Barça! fet? Qui l'ha fet? Falten 3 minuts perquè siguin 3:15 de la tarda i l'àrbitre xiula al final del partit. Qui ha guanyat? Què? Anem a sopar? A sopar, ja? No, home, encara és massa aviat. Tens raó. Potser és massa aviat per anar a sopar. Digui? Escolti, és el senyor Balat? Sí, jo mateix. Digui, digui. Perdoni, però a quina hora s'acaba el seu programa? A quina hora s'acaba? Aviat, senyora, aviat. D'aquí a 10 minuts, aproximadament. Oh, no. Encara falten 10 minuts? En fi, paciència. Però, escolti! Aviat acabem. Aviat. A quina hora s'acaba el programa? D'aquí a 10 minuts. D'aquí a 10 minuts. A quina hora comença la sessió de la nit? 11:45. I ara quina hora és? Ara és 11:45. Impossible. Comença massa d'hora. I el principal? Comencen a 3:15. Doncs va, anem, que és tard. I el que fem llet? Tens raó. De pressa, anem, que és tard. A quina hora comença la pel·lícula? A quina hora comença la pel·lícula? A quina hora comencen? A quina hora comencen? Comença a 11:15. Comença a 11:15. Comencen a 11:15. Comencen a 11:15. La pel·lícula, a quina hora comença? D'aquí un quart, a les 6:30. 2 entrades, sisplau. Molt bé. No comencen fins a 2:15. Bon dia, senyora Pilar. Bon dia. Ui, que tard, ja és la 1. I tant. Des de les 10 que sóc fora de casa. Per cert, senyora Pilar, el supermercat d'aquí a la cantonada... Quin? El nou? Sí, el nou. A quina hora tanquen? No tanquen al migdia. Cada dia és obert des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Fantàstic. Així encara tinc 7 hores per anar a comprar 3 o 4 coses més. I tant. Això de l'horari europeu està molt bé. A quina hora tanquen? A quina hora tanquen? No tanquen al migdia. No tanquen al migdia. És obert des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. És obert des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Taller Fàbrega, digui'm. Escolti, tinc una avaria. A quina hora tanquen ara al migdia? Ara aviat. D'aquí un quart d'hora. A 2:15. I a la tarda, quin horari fan?
Cada dia és obert des de les 4 fins a les 8, excepte el dissabte. Fins a les 8. Molt bé, gràcies. Passi-ho bé. A quina hora surt el cotxe de línia cap a Platja d'Aro? D'aquí mitja hora en surt un, a 2:45. I a quina hora arriba? Cap a les 4. I més tard? Bé, els altres surten a les 3:20, a les 5:20 i a les 7. Doncs un per 2:45. Anada i tornada. Només anada. Surt a 2:45 i arriba cap a les 4. I ara sí, ara mateix, de seguida, d'aquí a 3 segons, 1 hora en blanc. Assassinat. El senyor Tauler és mort i l'han assassinat. Sí, senyor, sí, senyor. És un assassinat, aquell accident. Accident? Quin accident? L'accident. Accident, no. Bang, bang. Qui és vostè? És el seu nebot. No, no és el seu nebot. Qui és vostè? I ara què? I ara què? Quina hora és? No tinc rellotge. Em podria dir quina hora és? Sí, 5:45. Gràcies. I un tren a 6:45. És molt tard, tinc mitja hora i l'estació és molt lluny. Quart i 5. El tren per a Sant Vicenç? Ara surt. Segona o primera? Vostè! Segona. Què fas aquí?
Saps a quina hora arribes? Ja és de nit. Tinc un problema molt gros, oncle. Entrem a dintre. El taxi. Són 850 pessetes. Disculpa. Aquest és el problema. Tanca. Seu. Al, comença. El meu problema són aquests papers i un assassinat. Quin dia és avui? Dimecres. Matí, tarda o nit? Nit. Hem de parlar. Sí. Ara hem de parlar. Bé, amics, per avui prou. Ara, quan són les... Jaume, quina hora és, sisplau? No ho sé, no porto mai rellotge. Bé, és igual. Fins al pròxim programa, en què parlarem d'accions i activitats quotidianes. Adéu-siau.